Bé, Iniciativa Girona m'ha un poc opinat des de la distància relativa, perquè si bé sempre he estat molt a prop amb el que és l'ideologia i fins i tot he estat fa molts anys que estic d'activista amb grups associats a Iniciativa, la veritat és que no conec el funcionament intern i poca cosa em puc dir, a banda de que tot el que m'arriba em sembla idoni i convenient i predico. Bueno, de fet, segueixo una mica el que es diu perquè em sembla convenient, vull dir que... Però bueno, tampoc podria fer una crítica gaire constructiva perquè és això, no? Les pinzellades que conec d'Iniciativa Girona són poquetes i des de la distància, però des de la proximitat ideològica. Els temes estan molt difícils i una cosa que ja estic veient que s'està fent i que està molt bé és activisme, sortir al carrer i protestar. El que passa que potser m'agradaria que es fes encara una mica més, amb una mica més de radicalisme. Són temps difícils i la situació i s'han de dir les coses pel seu nom. Llavors, si una cosa m'agradaria que des d'Iniciativa es fes és que no es fes, en aquest cas, gaire el joc polític de ser diplomàtics, políticament parlant, i si bé sempre, si t'escoltes el discurs d'Iniciativa, ha estat molt d'esquerres i realment clar i contundent, m'agradaria que encara ho fos més. I una cosa que em preocupa especialment, o una estratègia que crec que m'agradaria que s'adoptés des d'Iniciativa, és el fet de la batalla cultural. O sigui, amb la crisi que vivim i com s'han posat les coses, està clar que la batalla cultural l'hem perdut les esquerres. La batalla cultural de l'individualisme, del consumisme, dels valors econòmics per sobre d'altres tipus de valors, està clar que ha mallat a la societat i que la dreta i que, bueno, bona part de la societat s'identifica que la seva cultura és la cultura del consumisme, la cultura de jo ser el millor de tots. En canvi, altres valors o la cultura més, bueno, la cultura més del socialisme, del compartir, del cooperativisme, del decreixement, una mica del respecte pel bé comú. Tot això és una cultura que actualment està perduda i que crec que el fet cultural és imprescindible per si es vol transformar realment la societat en una societat ecològica, d'esquerres i més humana.